Els diàlegs per la Catalunya social el que volen és espais, això, de diàleg, perquè les organitzacions socials volem tenir veu a la definició de el país necessari en aquest segle XXI i col·laborar i fer propostes per decidir la Catalunya social. Doncs bé, bàsicament jo crec que estem davant d'una gran oportunitat. Una gran oportunitat, en primer lloc, perquè les organitzacions que organitzem aquests debats, com s'ha dit aquí, som organitzacions molt transversals des del punt de vista nacional i crec que això doncs, dona molta força a aquests debats. En segon lloc, perquè el tema social, el tema de les polítiques econòmiques, perquè les polítiques socials es desprenen de les polítiques econòmiques, crec que és necessari que es pugui obrir de bat a bat al nostre país. I en aquest sentit, doncs, aquests diàlegs que han de ser amples, quan més millor, quan més gent estigui implicada millor, doncs crec que ens donaran força i concreció en relació a les nostres posicions, que poden servir perfectament per a un procés constituent, que poden servir perfectament per la situació amb la que estem o per qualsevol altra que es pugui situar el nostre país en els propers temps. Crec que aquest debat, aquestes reflexions, aquestes conclusions són elements imprescindibles per poder encarar el futur des de la perspectiva dels interessos que el conjunt d'organitzacions que estem treballant en aquests temes representem i sobretot crec que ens permetrà posar blanc sobre negre de què volem dir quan parlem de salut, quan parlem d'educació, quan parlem de prestacions socials o quan parlem de marc de relacions laborals. Aquests debats s'inclouen en clau de procés constituent, és a dir, d'aquella majoria inequívocament social que existeix en el país, que està convençuda que hem d'obrir una reflexió molt a fons per renovar, per reformar les estructures de poder polític en el país, per fer una societat més justa, per fer un país nou. Tots i totes tenim consciència de que el moment històric que viu el país és excepcional i aquests debats responen en aquesta excepcionalitat a la voluntat d'una cultura de moment històric constituent on la societat no vol deixar el debat només en mans de les institucions, sinó que el debat vol ser, la societat vol ser activa en aquests debats i vol aportar reflexions. Per tant, crec que establir les prioritats socials serà el que volem fer i després cada organització donarà l'atenció que vulgui, les solucions polítiques que cregui millor, els que creguin en un marc especial constituent, els que creiem que el federalisme pugui resoldre d'una manera millor i amb millor autogovern i sense trencar aspectes i vincles, pugui solucionar problemes d'aquest tipus. Però això no serà el motiu del debat dels diàlegs socials. Diàlegs socials seran sobre el contingut dels problemes. I que aquests diàlegs ens portaran segurament doncs, a ser més rics tots plegats a nivell d'esperit i de coneixement de la nostra societat i també projectar aquella societat que volem. I aquells que els correspongui amb altres responsabilitats, prendre bona nota, prendre realment consciència d'allò que estem defensant, ho defensem des de la cohesió, des del territori i des del sentit comú, diria jo. Jo crec que estem en el moment oportú històric de canvis, ens hi anem apropant cada vegada més i això que estem fent és fruit de la maduresa d'aquesta evolució.